Tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui parlem del bon tracte a la gent gran. Estem al públic perquè avui ens acompanyen uns quants del Carnet Daurat de Viladecavalls. Parlem amb el José Mesa. José, benvingut aquí a la nit dels savis. Explica'ns breument, què és el Carnet Daurat de Viladecavalls? Bueno, el Carnet Daurat, vull dir, és una cosa que ja fa molt temps que la vam proposar a Viladecavalls. Nosaltres, diguem, hem continuat d'altra gent que ha estat al camp davant d'aquest carnet. I, bueno, som tota gent jubilada. Fem un carnet de Carnet Daurat a Viladecavalls. Fem una excursió cada mes. Al final, l'últim dijous de mes? L'últim dijous de cada mes fem una excursió. Nosaltres som un grup de 5 persones, president, vicepresident, vull dir, en vocal, que portem tot aquell tinglau. Dos autocars, no? Porteu més o menys dos autocars? Portem dos autocars. A vegades són plens, a vegades són... Però, bueno... Però quanta gent, més o menys? Passeu dos, no? Nosaltres portem un promís de 100 persones. 100 persones? Sí. I s'ho passen molt bé? Ballen, canten, home, mengen... Home, jo suposo que sí, perquè quan la gent ve és perquè se lo passen bé, oi? Sí, sí, bueno, és una bona teràpia, això, exacte. Eh? Exacte. Sí, sí, molt bé. I segur que és l'envelliment actiu. L'envelliment actiu és no parar, fer coses, estar dinàmic, perquè fa falta això, eh, José? Sí, bueno, és que nosaltres, vull dir, això la fem amb la idea de que la gent es divirteixi, la gent jubilat, se lo passi bé, i bueno, i se trata d'això. Es tracta d'això, i el Carnet Daurat de Viladecavalls, com deia el José, fa molts anys que feu moltes activitats. Bueno, el que li dic, nosaltres ara, al camp d'això, fa 3 anys aproximadament, però abans de nosaltres, doncs hi havia una altra gent que han estat... Jo diria que això està més o menys de l'any 1995, o més, encara més. Vull dir, més enrere. Jo diria que ja fa més de 20 anys que funciona aquest Carnet Daurat. Bueno, dintre d'un temps farem 50 anys, no et preocupis. Sí, bueno. Anem a passar el micro cap al Joan, si passes el micro cap aquí, sisplau. El Joan no és del Carnet Daurat, no. Però ens vol explicar, doncs, com a botiguer alguna experiència. Exacte. Jo sóc botiguer a Castellà, del Vallès, tinc una botiga d'electrodomèstics, i aleshores el que jo he detectat i he observat, perquè durant una sèrie d'anys hem estat venent telefonia mòbil, i llavors se'ns adrecen molts dels nostres usuaris, la majoria de clients són gent gran, i llavors la gran dificultat que tenen de comunicar amb les companyies subministradores, de telefonia mòbil, de telefonia fixa, els hi venen amb les ofertes, i llavors a qui recorreixen? Doncs et venen a veure a la botiga. Llavors, la sensació que jo tinc és que tenen una gran dificultat. Vull dir, tu observes la gran dificultat que tenen. Llavors, el que jo sí que tinc la percepció... Quina solució li pots donar, no? Sí, la solució és una paraula curta que és ètica. Ètica professional. Falta ètica professional. Falta ètica. I em sembla ètica professional. L'ètica professional falta en molts àmbits i em sembla que sí. L'Anna també ens parlarà de l'ètica, em sembla una miqueta, no? Què et va passar, Anna? Doncs sí, jo venia un dia de Sant Cugat, l'hora punta de que tothom ja ve de Barcelona, de les universitats, de la feina, i anava planíssim al tren, i jo dreta, clar. I una noia em va oferir el seu, i jo una mica cridant, dic gràcies, moltes gràcies. Dic que és que en general tothom em deu veure tan jove que no em deixen ser. Ho vaig dir-ho... Perquè ja, ho sentissin, no? Perquè ho sentissin. Això et trobes freqüentment que la gent no cedeix el lloc no a les persones grans? No. I fins quan és així, dic, ho agraeixo molt. I una altra cosa voldria dir també, que jo perquè tinc un tema molt ficat al cap d'això de les pensions. Doncs pues ara l'has de dir, eh? Doncs sí, ja l'altra vegada que ja vaig poder tenir sort de venir. És perquè també és un maltractament. Tenir una pensió baixa, si és vídua o no ho siguis, tens molts gastos i sobretot que no en tinguis algo d'extra, perquè sempre surt alguna cosa. A més, és que ens estan dient, com ara he sentit, que s'han de fer activitats, però s'han de pagar aquestes activitats. Val uns diners aquesta activitat, val no? Val uns diners. I si no s'arriba a final de mes, com es pot fer activitat? Si no s'arriba ara, no? I s'han de pagar, perquè si no t'has de quedar a casa. Perquè diuen, a casa pot ser el gimnàs. No, no és el mateix. No és el mateix. No, des d'aquí, Anna, aviam si entre tots podem... És que també és maltractament, això, eh? És maltractament. Anem a seguir amb el maltractament, que hi ha moltes més coses. Sí, sí. Anna, Joan, José, gràcies per les vostres aportacions.
Anem a seguir la taula, estem sentint uns casos que són de la realitat, però clar, amb el que estem escoltant, per exemple, Noemí, com podem intervenir? Perquè és molt fàcil, hem detectat, sabem quina és la problemàtica, i ara com intervenim? En el projecte aquest que teniu de Barcelona, quina seria aquest punt ara? Home, nosaltres, aviam, el que està clar, jo, amb la línia que parlava no me'n recordo del nom, el Joan Anton, jo penso que el fet de que hi hagi doncs, una part de la societat que realment doncs, vulneri aquests drets és conseqüència també de que la resta també ho permetem. No? Ho permetem entre tots. Ho permetem entre tots. No? I llavors, una mica, jo penso que des de l'administració, almenys des de l'administració local, el que estem procurant és que la gent no permeti això, ni la pròpia persona gran, ni el propi ciutadà permeti que passin aquestes coses. És un procés llarg. També els canvis amb les persones grans, fa 20 anys doncs, teníem un model de persona gran, ara en tenim un altre, i ens hem d'anar adaptant. No? Fa 20 anys teníem doncs, aquesta persona gran que parlem, que tenia doncs, un radi d'acció petit, amb tota una xarxa que es comunicava, amb tota una sèrie de suports i evidentment doncs, no necessitava un mòbil, però si necessitava alguna altra cosa de la qual doncs, no l'entenia, tenia a prop algú que el podia ajudar. Mm-hmm. Tot això ha anat canviant, s'ha anat modificant i el que està clar és que hi ha persones grans que no necessiten, perquè dèiem, no? Persona gran avui dia és més gran de 65 anys. Per tant, molts estem parlant d'un volum de la població important. I que va creixent. Que va creixent i que és activa i que evidentment doncs, no té aquestes dificultats, però sí que hi ha un volum de persones important, no? A partir sobretot doncs, dels 75 en endavant, que comencen aquestes problemàtiques. I ens estem d'alguna manera també doncs, adaptant a aquests nous canvis. Jo espero que aquests canvis vinguin ràpids, perquè clar, aquesta gent porta tota la vida treballant, tota la vida aixecant els nens i els fills, i ara es troben en unes situacions que, com la pobresa energètica, com el maltractament. Llavors això no ho podem permetre. Jo crec que només que hi hagi un cas és una mala notícia per la societat. I a més no sé com ho veieu, perquè a partir de la crisi segur que ens hem trobat amb molts més problemes, com per exemple hem sentit diverses vegades que hi ha famílies que treuen a l'avi o l'àvia de la residència perquè així tenen uns diners a casa. Si el traiéssim per bona intenció, perquè traiem a l'avi o l'àvia i el cuidem i el tenim amb el tracte idoni, perfecte. Però em sembla que heu detectat que moltes vegades no és així, no? No, i algunes vegades el que passa és que el familiar arriba i diu: m'encantaria que la persona pogués seguir aquí. I la persona gran diu: jo ja estic bé aquí. No? És a dir, que moltes vegades, jo ho volia dir abans i m'ha quedat amb les ganes, no? Molt maltracte que hi ha a la gent gran no és perquè el fill sigui una mala persona o perquè tingui realment unes ganes de vulnerar els drets de la persona gran, és el seu pare. Clar. El que passa que moltes vegades tenim invisibilitzades segons quines pràctiques que fan que es vulnerin els drets de les persones grans, potser perquè no en som conscients o potser perquè no hem de fer ús d'uns recursos que els hauríem invertit en altres coses. No? Per exemple, en una residència, quan la persona sobretot té demència o alguna cosa així, no? Si una persona té demència i ha de tornar a casa, el risc de que el cuidador principal... És més complicat, no? Clar, perquè pot ser que agafi una depressió, que moltes vegades tenim els fills més malalts que la gent gran que està a la residència. La gent gran que és el que dèiem en aquell estudi, que hi ha moltes persones, els cuidadors, que ho estan passant malament. Ah. Malament. Però bueno, jo crec que ara podem dir una notícia positiva, que són el que són les PEPs, que és les prestacions econòmiques vinculades a les residències. Explica'ns el que és, perquè em sembla que aquesta bona notícia la vam escoltar la setmana passada, el dissabte, no? Explica'ns què són les PEPs. Les PEPs són una de les prestacions de la llei de la dependència. La llei de la dependència el que et donava era ús a que tu poguessis utilitzar diferents tipus de recursos, com una plaça pública, per exemple, o atenció domiciliària o altres tipus de recursos. La prestació econòmica vinculada és una prestació finalista que arriba a l'usuari o a la seva família, que el que fa és ajudar a pagar una plaça privada a la residència. Aquest fins ara era un pas transitori fins que tinguessin una plaça concertada o col·laboradora o pública, i ara, doncs, bueno, des d'ACRE, per exemple, el que pensem és que és una bona manera
d'utilitzar les places buides que tenen els centres. Hi ha 8.000, em sembla, no? Sí, clar. Però com pot ser que hi hagin 8.000 places buides? I 17.000 persones. I 17.000 persones que vulguin entrar. És una mica incoherent, no? 8.000 places buides, 17.000 persones que entrin. Aquí hi ha alguna cosa que no quadra, no? No es pot pagar. No es pot pagar. No pot assumir-ho la persona que amb la seva pensió que tingui o amb els seus recursos. Hi ha persones que han estalviat diners per si quan sóc gran els necessito, però si ara una residència, un centre, una plaça li pot costar 2.000 euros al mes, per dir una xifra mitja, no? I la persona té, jo sé, 25.000 euros, quants mesos podrà estar en allà? Per això és molt important la prestació econòmica, perquè el que ens està dient és si la pensió de la persona gran és de X diners, no? 800, 900 euros. 800 euros, per exemple. No és una pensió baixa, però és una pensió raonable. Espera que li passem el micro. Anna, espera que li passem el micro. Ara li passarem el micro. Ara estava parlant d'un segment de la població que pugui tenir aquest poder adquisitiu i que la família pugui complementar. Ara li passarem el micro i així ens podrà parlar, Anna. Mentrestant li passant el micro acaba de concretar això. Sí, el que volia dir és que la persona que té pocs recursos o que té una renda baixa, ràpidament, o és fàcil que hi hagi un recurs que ens ajudi a tenir una plaça concertada. No? El que passa que moltes vegades diem que la renda mitja és la que ho té més difícil, no? Perquè no es pot pagar la plaça privada i li costa molt accedir a la plaça concertada. Per tant, les PEPs el que fan és agafar aquest segment de la població que ens ajuda. No? És una petita empenta, no? Petita ajuda. Anna, volies dir, ara sí, ara tens la paraula. Sí, parlant de les pensions, el que trobo més lleig i el que fa patir més és que contínuament estiguin dient ai, que no cobrareu la pensió, ai, que no us arribareu, ai, que... Això es va fent i això és una angoixa, que no sabeu el que és, per a les persones grans. Però qui us ho diu, això? Qui us ho diu? Ens ho diem. No, però us ho dieu vosaltres. Vull dir, no. Bueno, clar, però jo crec, Anna, jo crec que tota aquesta informació que tu estàs dient ho pateix molta gent que té la seva pensió i que sent mitjans de comunicació, les pensions es retallaran, no es pujaran. Llavors, si aneu justos i penseu em retallaran, penseu i com viuré? On arribaré? Podré menjar, poder pagar la llum, el gas, l'aigua... I ens han pujat 2 euros, dos. Bueno, tens un dia per anar a comprar el pa extra. Gràcies, Anna, gràcies. Jo crec que... Hi ha una cosa que em preocupa. Sí, et preocupa, doncs digues. Sí, que tu ho deies en positiu, no? La família, doncs, va buscar la persona, el familiar, l'avi, el pare, que està a la residència i estan junts. Les vivències que tenim o els comentaris que ens arriben, inclús de treballadors de residències, és aquella família que des que el pare o l'avi està ingressat, que porta potser un any i mig, potser l'han vingut a veure 2 vegades, ara que s'han quedat a l'atur el matrimoni, ara venen a buscar el pare, mare, avi, àvia, perquè amb la seva pensió puguin viure tots junts. Entenem que la família està sense aquests ingressos i necessiten uns ingressos, però el que dubtem és que la persona al sortir d'aquest centre pugui estar atès amb les condicions que necessitaria. No tant si en sap o no en sap, sinó... I els cuidadors especialistes o els directors de residències o els propietaris, qui sigui, diu... Quin greu em sap que aquesta persona marxi perquè no sabem què passa. A més, legalment no pots fer, des de ni serveis socials ni ningú, pot fer un seguiment d'aquella persona en quina situació està, no? Però això té un... Perdó. Nosaltres, potser aquest cas així, no ens hi trobem tant com pensàvem que ens trobaríem. El que sí que trobem és que el que per entrar a les residències municipals hi ha una llista d'espera important. Per tant, quan toca entrar, el que sí que ens trobem ara és que gent que llavors decideix no entrar. O sigui, no és que el treguin, sinó que ja no ingressa, perquè evidentment doncs, hi ha aquesta situació o s'intueix que hi ha aquesta situació. Jo el que penso és que la crisi, no?, que abans en la presentació no m'ha donat temps, el que ha fet també d'alguna manera és augmentar, no?, o donar visibilitat aquestes situacions, no? És a dir, el que està clar és que amb la situació econòmica que tenim, amb l'augment dels preus del transport públic, amb tota la situació econòmica que ens envolta, afecta a tothom i evidentment a les persones grans. Sobretot perquè som més vulnerables, Mariona. Jo el que vull dir és que és molt curiós perquè ara estem reflexionant sobre això. Hi ha un moment del vídeo que diu atendre les seves necessitats i les seves preferències, no? I ara estem parlant precisament d'una cosa que està absolutament invisibilitzada.
la família ve a la residència i pot escollir si la persona gran es pot quedar o no es pot quedar. No? Això per mi és un maltracte, perquè la persona gran ha de poder escollir si realment es sent a gust i vol utilitzar els seus recursos estant a la residència. Pot parlar del que ella necessita i vol. Exacte. No? O sigui, ser escoltat. No? Exacte. Ser escoltat. Perquè jo, moltes vegades... una persona, i si no està incapacitada per un tema concret, perquè no se li aplica els drets humans com a qualsevol altra persona. Jo aquí també estic molt d'acord amb vosaltres que la reivindicació dels drets de les persones és la... Bueno, jo, al ser síndica, defenso molt la Declaració Universal dels Drets Humans. I és molt bàsica i és molt clara aquesta declaració. Sí, sí. I veig que a nivell, diguéssim així, no fem cas perquè llavors fem servir el tema econòmic per anar contra aquests drets. I això no podem permetre. Una cosa són els drets i l'altra cosa és la crisi. Sap molt greu que si les administracions no tenen diners, doncs hem de buscar una solució, però mai retallar els drets, no de les persones grans, de qualsevol persona. Aquí anava, Isabel, em va perfecte que diguis això, perquè era el punt que volia parlar-ne. Una cosa és la família, ara que ens podem trobar diferents casos, l'altra és les institucions, serveis socials que puguin fer el que puguin fer, i l'altre és a nivell polític, doncs que cada govern, cada polític, cada institució doncs pugui apostar o no apostar. Jo crec que el tema de la gent gran és un tema molt vulnerable, llavors aquí no sé com ho veieu vosaltres políticament, perquè si hi ha una mancança és potser on s'ha de prioritzar més, no? El que passa és que ara des d'ACRE parlem bastant sovint, no?, amb diferents institucions, i encara existeix molt la creença de que la persona gran l'hem de cuidar a casa, no? I tothom té clar que si una persona té un problema ha d'anar a l'hospital i que si una persona té segons quina situació... Depèn de la situació, no? Per tant, si una persona té una demència o té una edat avançada i a més necessita un recurs especialitzat perquè la família se sentirà més còmoda i podrà participar igualment perquè les residències estan obertes i poden... moltes vegades el discurs institucional segueix sent bueno, és que és més barat que et cuidin a casa, no? Bueno, el que s'ha de mirar potser no és si és més barat o més car, sinó és que aquesta persona estigui més ben atesa. I llavors també parlem de les persones grans, però també dels cuidadors. Explica'ns una mica el tema del respir. Bueno, respir, ho sabem tots més o menys com va, perquè és una àrea que pot funcionar molt bé els cuidadors. Sí, sí, sí. De fet, nosaltres des de l'any 2003 doncs, generem doncs, també per un acord de govern el fet d'ampliar les places respir a la ciutat de Barcelona. Què són les places respir? Les places respir són places de curta estada, que en diem, que van de 15 dies a 2 mesos. La persona pot estar un mínim de 15 dies fins a un màxim de 2 mesos en el període dels 12 mesos anuals. Adreçat als cuidadors, eh? Adreçats al descans dels cuidadors. Correcte. Llavors, una miqueta l'objectiu d'aquest programa és doncs, que el cuidador pugui cuidar-se per després doncs, seguir cuidant, no? Vull dir, una de les... i també com a prevenció de tots aquests símptomes de la sobrecàrrega que genera el fet de cuidar una persona doncs, amb dependència. La veritat és que ha tingut molt bona acollida. Hem doblat en el primer any, ja hem doblat l'acolliment de places, vull dir que la gent respon i la gent el que vol d'alguna manera ja no és... que sigui més barat, sinó que la gent vol estar a casa seva, la gent vol viure a casa seva i per tant nosaltres apostem per aquest model en el sentit de, bueno, de la capacitat de decidir el que vulgui anar a una residència i pugui anar-hi, però el que vulgui ser cuidat a casa i pugui ser sense, doncs, sense l'agravant de tenir un cuidador sobrecarregat. És que jo crec que això tant fa l'edat, tothom vol decidir el millor per ell, no? O sigui, clar, no és un tema de gent gran, sinó és de drets humans i és de persona. Jo vull decidir on vull estar i amb qui vull estar. Però llavors, jo crec que també hi ha una... Sí, no, en aquest tema, un concepte que no ha sortit i que penso que és interessant és el tema de l'edatisme. Vull dir, és un concepte que bàsicament el que significa són tots aquells valors pejoratius que van en relació a les persones grans, és a dir, aquella imatge de persona gran depenent, de persona gran sense capacitat de decidir, de persona gran aïllada. Això jo crec que ha inserit molt dins la nostra societat i una miqueta la línia amb la que va la mesura i les accions amb les que anem és a combatre aquest concepte, no, aquests prejudicis entorn a la gent gran que estan
molt immersos des de les companyies telefòniques que no tenen doncs, un servei adaptat per les persones grans, des de que no hi ha un assessorament jurídic, és a dir, llavors és un concepte interessant del qual hem de combatre i hem de lluitar-hi, no? En aquest sentit, a nivell polític, nosaltres doncs, també anem cap a aquesta línia. Jo també voldria dir una cosa també a nivell ja, també jurídic. Tenim un Codi Civil català que hi ha una sèrie de figures ja establertes bastant noves que en prevenció de quan la persona són, o quan són grans i estan en plena capacitat, que poden decidir moltes coses. O sigui, hi ha unes figures que dius, mira, a mi si em passa això, vull que anar cap aquí, si em passa allò, vull fer això. O sigui, hem de tenir aquesta, el que falta és que la gent tingui aquesta, diguéssim, informació de primera mà. I això és el que a mi em sap greu, que hi ha una sèrie de recursos, la gent pateix molt, i és que què em passarà? Això és fruit de la ignorància de què és el que jo tinc dret. Si una persona té molt clar el que són els seus drets, es fa com una pantalla per lluitar. No vull dir que sigui fàcil, però llavors dic, no, jo sé que aquest és el meu dret i el vull aplicar. Crec que hem d'anar per aquí. I no creus en aquest tema que estàs comentant, que aquí els professionals s'haurien de treballar potser una mica més a nivell de xarxa, a nivell multidisciplinar, sí. I que tots tant. Treballessin transversalment. Transversalment, no? Perquè si cadascú va a la seva, no solucionem el problema, no? Exacte. Sinó tots els professionals, siguin de l'àmbit que sigui, sí. Que puguin treballar per solucionar. Jo diria al revés, que una persona gran hagi d'anar a serveis socials, serveis jurídics, per exemple. No, jo crec que la persona està aquí i els altres serveis l'han d'envoltar amb ella de manera que sàpiga quan som al moment tots els seus drets. Li han de facilitar. Sí. Li han de facilitar. Sí. Ja ho quasi bé acabem, jo penso que facilitar a la gent gran que tingui bon tracte i facilitar doncs, que aquestes persones senzillament puguin viure dignament, no demanem cap cosa de l'altre món, dignament, amb uns mínims per tindre la millor qualitat de vida, que senzillament és el que volem i necessitem tots els humans. Jo crec que hem de lluitar contra els maltractaments, hem d'evitar la indiferència i la negació de l'autonomia de decisió, hem d'evitar la infantilització, perquè moltes vegades la gent gran es pensa ja que són nens, vale? I evitar els comportaments abusius. A vegades s'abusa de la gent gran i llavors, com són tan vulnerables i aguanten quasi bé de tot, aquí ens trobem amb aquestes situacions. Gràcies als quatre per venir, al públic també, i la setmana que ve espero que riurem i ens ho passarem molt bé. La setmana que ve tindrem avis, àvies, nets, netes, que ens explicaran les seves vivències, les seves experiències, perquè ser avi és un luxe que ens explicaran aquí. Recordeu que tenim les xarxes socials i, evidentment, si voleu vindre al públic, és molt fàcil. 93 788 33 33. Us esperem a un altre programa de la Nit dels Avis. Gràcies. La violència fa més mal si no se'n parla. No es pot tractar allò que es desconeix.